Bé, estem a una altra part del Port de la Ràpita, en este cas, senyor Gómez, per a explicar-nos una inversió que sé que li fa especialment il·lusió i que, bueno, avui pràcticament podem desvetllar pràcticament en primícia, eh? Sí, sí, en primícia estem aquí mateix, ubicats al solar, al qual anirà la nova estació nàutica de vela, nàutica de vela, que farem aquí a la Ràpita, un lloc jo crec que emblemàtic i únic, perquè mireu, no només serà un edifici al qual la gent se podrà formar per fer els esports nàutics i la vela, sinó que a més també serà un lloc d'integració, que els pares i les famílies podran vindre i aquí amb uns banquets, amb uns miradors, podran gaudir de com uns fills o els seus familiars surten al mar. I digueu-me algun altre lloc del món que dintre del port fa el mateix mal temps o el mateix onatge que el que fa fora de la Bocana. Això és un lloc únic i per tant hem d'aprofitar aquests 365 dies que tenim de bon temps perquè aquí a la Ràpita la gent pugui practicar l'esport de la vela i els esports nàutics. Però clar, això portem molt de temps parlant-ne, però ja és una realitat. Ja podem dir que ja estem fent el projecte constructiu, un edifici molt maco, per cert, un edifici 100% autosuficient, vol dir que tota l'energia que produirem serà energia produïda pròpia pel propi autoconsum, i per tant jo crec que serà un projecte pioner, pioner a les Terres de l'Ebre, pioner a Catalunya, i volem convertir la Ràpita que sigui en un centre al qual el tema de formació de nous navegants que sigui un referent a la Mediterrània.